La qualitat de l'atenció sanitària s'ha definit de, de moltes maneres al llarg dels últims 30 anys. Primer ens vam preocupar molt de l'estructura, el procés i el resultat, després ens hem preocupat de l'efectivitat i després, més recentment, de la seguretat clínica. Tots aquests paradigmes són realment importants per avaluar la qualitat, però en aquests moments està emergent el paradigma del valor com l'element clau de l'avaluació de la qualitat. El valor naturalment definit des de la perspectiva del pacient, quan parlem d'un servei és molt diferent de quan parlem d'un producte. Al parlar d'un servei, la, el valor d'aquest servei el defineix sempre qui rep el servei i no qui presta aquest servei. Per tant, quan nosaltres estem eh, obrint aquest espai d'intercanvi d'experiències, el que volem és rebre eh, informació dels pacients, rebre la perspectiva dels pacients per poder avaluar necessitats no cobertes i per poder identificar oportunitats de millora. El canvi de paradigma del valor ens obliga a moltes coses i ens obliga a pensar en termes de reciprocitat, ens obliga a pensar en termes en què minimitzem la simetria de coneixement entre el pacient i el professional, ens obliga a pensar en termes d'informació de qualitat, en termes de participació. En definitiva, si el nostre objectiu és augmentar el valor des de la perspectiva del pacient, també està clar que és imprescindible co-crear els serveis amb la participació dels propis pacients.